Hi havia una vegada una vall bonica i tranquil·la on tothom vivia en perfecta harmonia. Fins que un dia... una formiga negra hi va trobar un tresor. Una capsa de sucre que ho canviaria tot. El destí d'aquest petit món dependrà del valor d'una petita Marieta. Minúsculs, la vall de les formigues perdudes. L'aventura acaba de començar.